l'experiència per nosaltres va ser excel·lent, molt motivadora. Animaria a les empreses a que es presentessin els premis perquè moltes vegades estem molt centrats en el que és el dia a dia, ens oblidem que la nostra feina té moltíssim valor. Participar en aquest tipus de premis que ens permet visibilitzar tota aquesta feina que sempre estem fent a la part de darrere. Us animo a tots a participar als premis per l'oportunitat i la visibilitat que donen els projectes innovadors a la nostra província. Per nosaltres, com a empresa, ha representat l'accés a un pla de comunicació i a una visibilitat al nostre projecte, pla de comunicació que ja hem activat, que anireu veient al llarg de tot aquest any. Nosaltres estem molt contentes del reconeixement que vam rebre en l'edició dels Premis BBVA amb el suport del Diari de Tarragona. La veritat és que el reconeixement a casa sempre té molt més valor per a nosaltres i així que animo a tothom a que participi d'esta nova edició.